Benvinguts a Més que OVNIs amb Xavier Soler. Aquest serà un microprograma ufològic en català, segurament l'únic programa ufològic en català. Periòdicament us aniré presentant notícies i curiositats ufològiques online. Per començar, amb aquest programa pilot, us parlaré del que són les falses identificacions OVNI que es produeixen d'una forma habitual i que normalment acostumen a córrer per les xarxes com a misteriosos fenòmenos OVNI. No fa gaires dies, el grup musical Estopa va fer una piulada a Twitter amb la que alarmats preguntaven al món, a la xarxa, què era allò que estaven ells veient al cel de Barcelona i que havien fotografiat amb el seu telèfon mòbil. Realment era una cosa força curiosa, era aparentment una llum que sobre la vertical de la ciutat de Barcelona brillava al cel i no es movia. Era certament una imatge molt curiosa i molt poc habitual que, per cert, a Barcelona no s'acostuma a veure. Veiem la primera imatge. Com podeu veure, és una fotografia molt similar a moltes fotografies OVNI que acostumeu a trobar a la xarxa i que acostumen a aparèixer sota un titular que diu alguna cosa així com OVNI sobre el cel de la ciutat de la que sigui. I realment, tal com es veu a la fotografia, doncs fa aquesta impressió. Però realment era un OVNI? O era una cosa molt més terrenal, molt més terrícola, que no s'identificava per falta de costum de veure-la? El cert és que no era res més que un globus per mesurar la contaminació sobre la ciutat de Barcelona. Aquest OVNI, aquest globus, ha estat sobre Barcelona durant aproximadament una setmana. I gràcies a la piulada d'Estopa, a tots els informatius de Catalunya va aparèixer aquest experiment científic que s'està fent, la Universitat de Barcelona, per mesurar la contaminació a certes capes de l'atmosfera de la ciutat. Certament, si mireu aquesta altra imatge, veureu què era realment l'OVNI. Com us podeu imaginar, és fàcil fer una falsa identificació ufològica amb un fenomen que potser nosaltres no estem acostumats a veure i per tant no podem identificar. Per què es veia una llum quan en realitat era un globus? Doncs és molt senzill. És blanc, feia sol i la reflexió solar sobre el color blanc fa o pot fer l'aparença de que és una llum, quan en realitat no és res més que un globus. Vol dir això que tots els albiraments ovnis són albiraments de globus? En absolut. Però tampoc és cert que tots els albiraments ovnis són realment albiraments ovnis. I hem d'anar amb molta cura quan donem verosimilitud a notícies, fotografies o vídeos que apareixen a la xarxa
i tots donem per bo que és algo que no es pot trobar a la Terra, perquè simplement és una cosa absolutament desconeguda. El que realment moltes vegades acostuma a passar és que és una cosa que nosaltres no som capaços d'identificar. Però això no és sinònim de cosa desconeguda, de cosa no terrícola. Per tant, amics, anem amb molta cura amb allò que difonem i amb allò que ens creiem. I sobretot, anem amb molta cura amb allò que veiem i no som capaços d'identificar. Perquè no ser capaç d'identificar no és el mateix que no identificable. I amb això acabem aquest primer episodi, aquest episodi pilot de Més que OVNIs amb Xavier Soler. Fins a la propera.